S'intensifiquen les negociacions a l'Ajuntament de Tarragona per poder aprovar els pressupostos del consistori per l'any vinent. El govern i els comuns haurien apropat posicions i es podria rubricar si les assemblees de Comú i Podem de dilluns vinent ho avalen. Els Mossos imputen al tirador de Tarragona els delictes de temptativa d'homicidi, atemptat als agents de l'autoritat, lesions i tinença il·lícita d'armes. Continua ingressat a l'Hospital de Bellvitge, pendent de que se'l pugui interrogar. El risc de rebrot per coronavirus es desborda al Camp de Tarragona i puja a prop de 100 punts en un sol dia. Dades que fan preveure un Nadal tens i que podria portar el govern a aprovar noves mesures abans de festes. Vilaseca homenatja les víctimes de la Guerra Civil amb un monument al Parc de la Riera. Els bombardejos de l'any 38 van deixar 14 víctimes al municipi. I en esports, el Salou no ha guanyat mai el Joan Avellar en partit de Lliga EVA i el següent derbi el narrarem demà mateix a la tele. Valls i salouencs es veuen les cares a la capital de l'Alt Camp a través de TAC 12. I no tindrem, en canvi, bàsquet femení perquè l'afectació pel coronavirus impedirà que juguin el TGN Bàsquet Plom Saller i l'Igualada Valls, previstos per aquest cap de setmana. Són els titulars d'aquest divendres. Benvinguts, benvingudes al Notícies 12. Comencem. El serial al voltant del pressupost municipal de Tarragona podria acabar dilluns que ve. És quan les assemblees d'En Comú i de Podem debatran la proposta final sorgida d'unes negociacions amb el govern que s'han intensificat en les darreres hores. L'executiu hauria acceptat l'augment en despesa social que demanaven els comuns, un fet que s'ha reforçat avui amb l'aprovació d'una moció que recollia les demandes en aquest sentit. Un dia després d'aquesta imatge, la de Pere Aragonès i Jéssica Albia, que escenifiquen l'acord pel pressupost de la Generalitat i a l'Ajuntament de Barcelona, sembla que Tarragona també està a prop de seguir el mateix camí. I és que el pacte entre l'executiu tarragoní liderat per Esquerra i els comuns podria rebre l'aval final aquest proper dilluns en les assemblees dels dos partits que conformen el grup municipal d'En Comú Podem. Així seria després que les posicions entre les dues parts s'hagin acostat en les darreres hores, sobretot pel que fa a la intenció del govern de recollir les demandes de més despesa social fetes pel grup encapçalat per Carla Aguilar. Així es superaria el límit demanat pels comuns del 20% del pressupost destinat a aquesta matèria després que l'Institut de Serveis Socials aprovés augmentant 600.000 euros el seu pressupost. En el ple ordinari celebrat aquest divendres ja s'ha vist un moviment en aquest sentit quan el govern ha donat suport a una moció dels comuns que recollia tota una sèrie de demandes socials. Aguilar, però, ha demanat que aquestes intencions es compleixin. Agraïm molt a tothom el suport, especialment al govern. El que sí que demanem és que sigui una moció que no quedi en paper mullat, que sigui una moció que s'implementi, que sigui una moció que realment tingui capacitat executiva i que això doncs, es dugui a terme. Així doncs, si les assemblees del proper dilluns donen el seu vistiplau, el govern podria complir amb el seu objectiu de portar el debat de pressupostos al plenari la darrera setmana de l'any. Aquest acostament de posicions s'avisa en un ple que s'ha aprovat el projecte per convertir l'antic Banc d'Espanya en el Banc de la Ciència i el Coneixement. Comptarà amb un espai de més de 3.000 metres quadrats distribuïts en 4 plantes. Hi haurà llocs per exposar, per fer tallers i també espais per a entitats de la ciutat. Això sí, per fer-se realitat caldrà esperar a que arribin subvencions. El nou ús de l'edifici del Banc d'Espanya a la Rambla Nova de Tarragona ja té aprovat el projecte executiu que ha de determinar-ne els usos i la distribució dels diferents espais. Constarà de 4 plantes més el terrat de l'edifici, on s'aniran distribuint els diversos equipaments interns. Entre aquests, diversos espais expositius per mostres estacionals o permanents, un gran espai polivalent a la planta baixa, tallers, una botiga o un bar, entre d'altres. També es preveu la conservació i remodelació d'espais històrics de l'edifici com el vestíbul o l'escala principal. Serà un espai amb 4 plantes i el terrat, en què doncs, tindrem una entrada molt fenomenal, amb una escalinata important per la part lateral, aprofitarem el jardí, tindrem la part noble del que era abans el pati d'operacions, que serà part, diguéssim, d'exposició, però també de conferència.
Una remodelació integral que està pressupostada en 7,4 milions d'euros, més de 2 milions més del pressupost inicial, a causa de diversos problemes estructurals detectats en els darrers temps. Per afrontar aquesta despesa i després de gairebé descartar els fons FEDER ja atorgats per no poder complir els terminis, el consistori espera ara poder-la finançar gràcies a noves línies de subvenció. Esperem que en breu puguem anar a les convocatòries de Next Generation que estan a punt de sortir i que ara amb aquest pas que hem fet amb l'Ajuntament podrem refinançar tot aquest projecte i per tant donar una sortida que ja toca del projecte del Banc d'Espanya, que és el projecte del Banc de la Ciència i el Coneixement. Un nou equipament que tindrà com a òrgan de govern la nova Fundació de la Cultura i el Coneixement, que substitueix la Fundació Tarragona Smart City. A Salou, l'Ajuntament ja té els pressupostos per l'any vinent aprovats, però ho ha fet només amb el vot favorable dels regidors del govern. La resta del consistori hi ha votat en contra perquè creuen que els comptes no són realistes i no donen resposta a les necessitats socials. Salou tindrà per l'any vinent un pressupost de gairebé 53 milions d'euros. Pel govern són uns números importants per abordar l'emergència social i econòmica. Sus pilares principales son la emergencia social, la económica y la sostenibilidad. Un 12,8% más que el año anterior. Todo un logro sin haber subido impuestos. Y esto es debido, en la parte de ingresos, gracias en gran medida a la subida de la participación de los tributos del Estado, con unos 800.000 euros más aproximadamente, y a la vuelta a la normalidad de las actividades realizadas por el consistorio. Però l'oposició, que hi ha votat en contra, pensa tot el contrari. Esquerra, Ciutadans i el Partit Popular veuen poc realista la proposta del govern i posen en dubte que els ingressos augmentin tant com s'ha previst perquè, segons ells, l'activitat a la ciutat encara no recuperarà els nivells prepandèmics. Aquest pressupost no agrada a ningú. A vostè sí, evidentment. És un pressupost que no prioritza l'atenció social ni els serveis a la ciutadania. Són uns pressupostos irreals, poc sensibles, amb poca sensibilitat social, y poco transparentes. Nos presentan ustedes unos presupuestos que consideramos poco realistas, unos presupuestos con falta de planificación y transparencia y unos presupuestos que no reflejan las prioridades de nuestros vecinos. Els grups de l'oposició també retreuen al govern que no inclogui cap de les seves propostes. El debat dels pressupostos ha derivat cap a una picabaralla sobre el model turístic. Esquerra ha afirmat que Salou ha perdut la capitalitat de la Costa Daurada, mentre que Pere Granados ho ha negat i ha recriminat als republicans que posin traves, per exemple el projecte de Hard Rock, i ha tillat Esquerra d'estar en contra del turisme. I ara marxem cap a Vila-seca, que ha volgut homenatjar les víctimes de la Guerra Civil. El seu record es veurà ara amb una escultura instal·lada al Parc de la Riera. Els bombardejos del 38 van deixar una quinzena de morts al municipi. Aquestes escultures situades al Parc de la Riera representen la suma de la memòria col·lectiva, un homenatge a les víctimes de la Guerra Civil. Hi ha un personatge que marxa cap al futur, sempre carregat de la sabidoria dels fets, i un altre que sempre recorda el passat. Crec que aquesta obra també és universal i que cadascú li podrà interpretar com vulgui. És una obra pública de quilòmetre zero, diu la seva autora, i és que s'ha treballat entre Tarragona, Vila-seca i Reus. Amb la inauguració i descoberta d'aquest monument, les portes de la memòria es va donar el tret de sortida a la jornada programada en record a les víctimes i per reivindicar la democràcia després d'un acord del plenari municipal. Vam aprovar primer una moció presentada pel grup municipal de Decidim Vila-seca i a partir d'aquí la regidoria de Cultura vam rebre l'encàrrec de tirar endavant aquest acte en memòria de les víctimes de la Guerra Civil i dels bombardejos aquí a la nostra ciutat. Vam engegar un grup de treball amb tota la representació de tots els grups municipals del nostre ajuntament i des de l'any 2019, quan encara no anàvem amb mascaretes, que estem treballant per fer possible aquesta concreció. Vam decidir posar un element escultòric a la ciutat que ens parlés i que ens recordés aquells tràgics fets que no volem que mai més es tornin a repetir. I és que durant l'any 1938 el municipi va patir diversos bombardejos on van morir 14 persones. L'homenatge va seguir amb dues conferències a la sala polivalent del consistori i la inauguració d'una exposició al mercat municipal, tot relacionat amb els atacs aeris a la població.
La Covid es desborda al Camp de Tarragona quan queda una sola setmana pel començament de les festes. El risc puja a prop de 100 punts en un sol dia i supera el miler de punts a zones com la Conca de Barberà. La pressió assistencial, però, no s'incrementa en una jornada en què sumem 300 casos més de coronavirus i en què el territori supera els 67.000 positius acumulats des del començament de la pandèmia. Salut no informa de cap altra defunció les darreres 24 hores, mentre que els indicadors de perill segueixen a l'alça, molt per damunt dels valors desitjables per considerar la sisena onada sota control. Tot plegat podria fer que el govern es plantegés noves restriccions abans de les festes de Nadal. També els hem d'explicar que els Mossos d'Esquadra imputen fins a 4 delictes al tirador de Tarragona, que dimarts va disparar contra 3 excompanys de feina i va ferir també un mosso d'Esquadra. Se l'acusa de temptativa d'homicidi, atemptat a l'autoritat, lesions i tinença il·lícita d'armes. S'està pendent de prendre-li declaració. Continua ingressat a Barcelona. El tirador de Tarragona està imputat per 4 delictes diferents. El més greu és per temptativa d'homicidi després de disparar contra 3 excompanys de feina. Qui en va sortir més malparat és el gerent de l'empresa Securitas, de la plaça de la Mitja Lluna, que, segons ha transcendit, hauria rebut fins a 5 projectils dels que va disparar l'agressor. Continua ingressat a l'Hospital Joan 23 juntament amb una altra companya de feina que estaria fora de perill. La tercera víctima rebrà en les properes hores l'alta des de l'Hospital Santa Tecla. El vigilant de seguretat també se l'imputa un delicte d'atemptat als agents de l'autoritat. Recordem que va ferir un mosso d'Esquadra quan el van interceptar a la rotonda de Maspujols quan fugia de Tarragona. Continua ingressat a l'Hospital de Bellvitge, però està fora de perill. També va disparar contra els agents quan es va veure acorralat en la masia de Riudoms, on es va refugiar. Els altres delictes que se l'imputen són el de lesions i tinença il·lícita d'armes. No ha transcendit, però, si és perquè tenia armes per les quals no disposava de llicència o si tenia el permís caducat. L'agressor està ingressat a l'Hospital de Bellvitge de Barcelona, però no estem per la seva vida. Caldrà esperar a la seva declaració per saber més detalls. De moment, l'escorcoll que es va fer a casa seva, al Cuber, no ha aportat molta més informació de la que ja es tenia. I també està ingressat a l'Hospital de Bellvitge de Barcelona una de les dues persones que va ser apunyalada ahir a Torredembarra. Els fets van passar en un xalet al carrer Ribagorçana. El presumpte agressor és un jove de 26 anys que va apunyalar una parella a la qual coneixia. El que en va sortir més malparat va ser l'home que va haver de ser traslladat en helicòpter fins a Barcelona. Després de cometre els fets, l'agressor ho van explicar a la comissaria de la policia local, acompanyat pel seu pare. Pateix un tipus de malaltia mental i, segons ha transcendit, faria diversos dies que no es prenia la medicació corresponent. PortAventura crearà un nou parc temàtic centrat en el futbol a Salou i Vilaseca. Ho farà gràcies a l'aliança amb la Lliga. El projecte suposarà una inversió que ho tenen de 140 milions d'euros i es desenvoluparà en 3 fases. La primera d'elles es va inaugurar ahir mateix. Com veuen, el que ja és una realitat és un restaurant temàtic, una botiga i un joc virtual. Aquí s'hi han destinat uns 4 milions d'euros. A partir d'aquí, el següent pas serà la construcció d'una nova atracció, també pensada al voltant del futbol. Costarà 36 milions d'euros i no es preveu, això sí, que arribi abans del 2023. Finalment, la tercera fase serà el nou parc temàtic, que es quantifica en uns 100 milions d'euros, però s'executarà més endavant. Tot això es va presentar ahir a PortAventura amb diverses personalitats i figures del món del futbol. Acte de gala a PortAventura amb llegendes del futbol espanyol i de l'entorn dels videojocs per inaugurar el primer restaurant tematitzat en la Liga. El món del futbol i els videojocs vesteix aquest espai de 1.000 metres quadrats que, a més de l'oferta gastronòmica, disposa d'una finestra per veure en directe competicions esportives i també una zona de joc dels esports. El restaurant, juntament amb l'estrena d'un videojoc que utilitza la realitat augmentada, són la primera pedra del futur parc temàtic al voltant del futbol. En PortAventura estamos en la primera división de los mundos de los parques temáticos y después de tener el parque PortAventura, Ferrari Land, entrar dentro del mundo de fútbol con la Liga, pues la verdad es que es un gran honor y estamos muy, muy contentos de lanzar esta primera piedra. Como decimos, es una primera piedra
pero lo que queremos es ir a más, ¿eh? Hoy tenemos el juego, tenemos el restaurante, entramos dentro del mundo de fútbol, ¿eh? Y nuestra idea es, en un par de años, pues lanzar la segunda piedra, si todo esto funciona bien, y algún día pues tener un parque como tenemos de Ferrari, un parque de la Liga de Fútbol. El següent pas serà la construcció d'una nova atracció dedicada també a l'elit del futbol espanyol. La inversió fregarà els 40 milions d'euros i sota la mateixa filosofia d'enllaçar el món de l'esport amb l'entreteniment, s'alçaria a mitjà termini un nou parc temàtic, seguint la fórmula de Ferrari Land. Port Aventura i la Liga no han concretat el calendari per aquesta inversió més ambiciosa, que s'enfilaria fins als 100 milions d'euros. Tot el projecte es basa en la combinació d'experiències físiques i virtuals i té com a públic potencial els 115 milions d'aficionats de la Lliga Espanyola, més dels usuaris de Port Aventura. Es pionero, desde luego, en el mundo del deporte, pionero en el mundo de las ligas, de las grandes ligas de Europa y pionero en la industria del ocio y entretenimiento relacionado con el fútbol, ¿no? Y yo creo que eso, hemos querido ser siempre líderes, estar siempre con los mejores. I jo crec que aquí se cumplen aquestes condicions, no? A més de la Liga, el projecte compta amb la implicació de l'empresa Cosmos de Gerard Piqué i tot plegat pot arribar a sumar una inversió de 140 milions d'euros a Vilaseca i Salou els pròxims anys. Després d'un últim any sense crear cap producció pròpia en què s'ha dedicat a girar les antigues, la Sala Trono preveu produir dos espectacles l'any que ve. Seran dues propostes escrites per Marc Artigau i Anna Maria Ricard, dos dels principals noms del món de la dramatúrgia catalana. La Sala Trono tornarà a explotar la seva vessant creativa l'any que ve. Després d'una última temporada sense activar cap producció pròpia, la companyia tarragonina preveu estrenar dos espectacles al curs vinent. Dues propostes de pes, ja que els textos els escriuran Marc Artigau i Anna Maria Ricard, dos dels principals exponents de la dramatúrgia catalana. Encara hi ha algú al bosc, de Ricard, per exemple, va obrir l'últim fit. Ara la temàtica serà una altra, però també convidarà a reflexionar. Anna Maria Ricard ha escrit Obsolescència programada, dirigit per la Mònica Bofill i amb la Victòria Pagès de protagonista, Albert Triola i Gemma Martínez, un text que parla sobre la invisibilitat de les dones a partir dels 50 anys. Per dir-ho així, no? Que tots els àmbits sembla que se les aparta una mica i en el nostre sector, en el de les actrius sobretot, imagina't com és, no? És una meravella, ja vam fer la primera lectura amb tot l'equip i estem molt feliços, serà un text preciós, amb molt d'humor i molta poètica, i amb molta crítica també. L'obra s'estrenarà a la Sala Beckett el mes de març i arribarà a la Trono per Sant Jordi. Posteriorment serà el torn, ja el 6 de maig, de Les Bones Intencions. El text, de Marc Artigau, el dirigirà Joan Maria Segura, director també de Yusei Tomato, i comptarà amb Míriam Iscla i Joan Negrier com a actors. Són les propostes per una nova temporada que arriba després d'un any marcat per la Covid, en què, malgrat tot, la Trono està satisfeta amb la resposta que han rebut les propostes que han girat, que han sumat un total de 43 representacions. També destaquen la resposta del públic tarragoní a la programació estable de la sala i al FIT, Noves Dramatúrgies, per on han passat 54 companyies diferents. Aquest cap de setmana, Melancolia, de Joan Estradé, tancarà l'any a la sala, tot i que encara quedaran 4 propostes més durant el mes de gener per cloure la temporada. I el Port de Tarragona ha presentat una proposta nadalenca que compta amb 120 activitats familiars que es realitzaran entre aquest divendres, avui mateix, i fins al 9 de gener. Els actes es duran a terme en diferents espais del Moll de Costa que reforça la il·luminació nadalenca per atreure més visitants. Entre les activitats destaquen els passejos amb golondrina perquè els més petits puguin conèixer l'embarcació que portarà els Reis d'Orient. També hi haurà concerts o la mostra artística Expressa't. Es realitzaran tallers, tastes de vins, cercaviles o castells de focs. Totes les activitats són gratuïtes. I és en aquesta tendència de potenciar, d'agafar múscul en l'àmbit de tot allò que passa en aquest espai del Moll de Costa que hem estat treballant en anar un pas més enllà i fer-ho en una època en què no hi teníem desenvolupada tota la potència que s'hi pot fer en aquest espai com és l'època de Nadal. I per això, en aquest sentit, hem adequat l'aire lliure, aquest espai a l'aire lliure, l'hem ambientat. Ambient nadalenc també avui a la plaça del Tarragonès, a Torrefort, a Tarragona. Alumnes del Pla Educatiu d'Entorn s'hi han aplegat per cantar Nadales.
Hi han participat l'Escola d'Institut Torreforta, l'Institut Camp Clar, l'Escola Riu Clar, l'Escola Els Àngels, l'Escola Camp Clar, l'Institut Collblanc i també l'Escola Bona Vista, la de Ponent i la Salle Torreforta. I aquí a TAC 12 també estem en ambient nadalenc. Avui estrenem la felicitació i els protagonistes són els més petits de la casa. Atenció, escolteu-me. Acabem de saber que el Nadal està en perill. Sí. Fem un informatiu urgent. Fica't a punt, tot preparat. Vinga, careta en 3, 2, 1, top! Interrompem la programació per oferir-los una notícia d'última hora. Semblava que tot estava preparat. Llums al carrer, nadales, torrons... Però no, el Nadal està en perill! Connectem amb la Vera. Crec que té més detalls de tot plegat. Efectivament, Emma. La situació és preocupant. Tenim les primeres declaracions del que està passant. Els nostres indicadors de la tristesa han arribat als nivells màxims. Només ho podrem arreglar si tothom recupera la il·lusió. Tallem ràpid, tornem a plató. Disculpa, Vera, hem de recuperar un moment la connexió. Després d'aquestes paraules, ens demanen pas tots els companys. La notícia s'ha escampat ràpidament. Diuen que això no pot ser. I sembla que ha començat a escampar-se l'alegria. Reacció en cadena. Sembla que la tristor desapareix. Gràcies, companys. Quina bona notícia. Fins aquí l'especial informatiu. Perfecte. Bona feina. Ja ho tenim. Per un any nou, carregat de bones notícies. Artistes de la petita pantalla i potser algun també de la gran pantalla. Moment ara per veure les estrenes de cinema. Como queremos lo mejor para vosotros, lo mejor, hemos pensado que seáis vosotros los que decidáis con quién de queréis vivir. Os queréis ir a vivir. ¿Y quién quiere la custodia de los niños? Ella. No lo entiendo. Yo tampoco, Flora. A Mamá o Papá, Miren Ibarguren y Paco León son la Flora y el Víctor, uns pares moderns, divertits i afectuosos que decideixen divorciar-se. El problema arriba a l'hora de decidir qui es queda amb els tres fills. Per aconseguir l'oportunitat laboral de les seves vides, tots dos faran tot allò possible per no tenir la custòdia dels nens. Bueno, si tenéis claro que os queréis quedar, por ejemplo, con mamá... O con papá. ¿Qué haces ahí? No me espies, són coses mies. Després de la fi de la civilització, un pare cria el seu fill com un salvatge, convençut que només així podrà sobreviure. Així arrenca La Tierra de los Hijos. Quan l'home mori, el jove començarà un viatge per trobar algú que sigui capaç de llegir el diari que va escriure al llarg de la seva vida. ¿Quién lo escribió? Era de mi padre. Dentro están sus recuerdos. Desde que me picó aquella araña, solo he tenido una semana en la que mi vida me ha parecido normal. Y fue cuando tú lo descubriste. Spider-Man No Way Home arrenca amb en Peter Parker desemmascarat. Ja no és capaç de separar la seva vida normal dels riscos de ser un superheroi. Per intentar solucionar-ho, demana ajuda a Doctor Strange, però alguna cosa surt malament i l'encanteri provoca que diferents universos paral·lels es barregin. Davant d'aquesta situació, en Peter descobrirà el que significa realment ser Spider-Man. Todo es culpa mía. No puedo salvar a todos. Spider-Man, que el trobarem als cinemes i abans de la publicitat, marxem de concert. En commemoració dels 50 anys de la recuperació dels estudis universitaris de Tarragona i dels 30 anys de la Universitat Rovira i Virgili, la coral i l'orquestra de la universitat van oferir un concert ahir a la nit al Palau de Congressos. Sota la direcció de Montse Ríos i Miquel Massana, els artistes van interpretar Freedom de Duke Ellington
i Sweet Rubri Virgili, de Carlota Valdrés. Música per arribar a la mitja part. De seguida continuem amb les prèvies esportives d'un cap de setmana en què la portada es veurà aquí a TAC 12 en directe. Demà, a partir de les 6 de la tarda, a Valls i Salou es veuran les cares al Joan Avellar en l'últim partit i l'últim derbi de l'any. Tot seguit coneixem més detalls dels dos equips que arriben en un molt bon moment amb els ballencs al capdavant de l'Eva i els salouens encadenant 3 resultats satisfactoris. I no tindrem, en canvi, Copa Catalunya femenina perquè la Covid impedirà la celebració del Tejana Bàsquet Plom Salle i l'Igualada Valls que havien d'enllestir aquest 2021. Tot seguit expliquem què ha passat i com queda la taula d'una competició contínuament afectada per la crisi sanitària. Ara mateix tornem. És divendres, és dia de prèvies, avui sense el Sergi, però amb prèvies esportives del cap de setmana. El Nadal esportiu comença en directe a TAC 12 i de la millor manera possible amb un altre derbi. Si la setmana anterior va ser el torn del Salou CBT, amb victòria local, ara és el Joan Avellar qui es prepara per viure un dels partits de major nivell que es poden contemplar actualment a la Lliga EVA. I no ho diem nosaltres, que també, sinó els mateixos clubs, jugadors i tècnics de la categoria. Serà demà a les 6 de la tarda quan els d'Oriol Pozo es veuran les cares amb els de Jesús Muñiz. Dues plantilles en dinàmica pràcticament perfecta perquè no perden des de fa 5 i 3 jornades respectivament. Tot seguit fem la prèvia d'un clàssic que narrarem aquest dissabte en directe aquí a la Televisió Pública del Camp de Tarragona. Coneixem l'última hora dels dos vestidors i completem també la resta de prèvies principals de l'últim cap de setmana esportiu estàndard previ al comiat del 2021. Aquesta és l'agenda basquetbolística, amb, com dèiem, el Vall Salou com a plat estrella. Una hora després, a les 7 de la tarda, el CBT rep el Serrallo l'Olivar de Saragossa. A la Copa Catalunya Femenina, mentrestant, el Valls i el TGN a bàsquet ja poden acomiadar el 2021 perquè l'afectació Covid impedirà que juguin d'aquí a unes hores. Ho hem avançat al web d'aquesta casa durant el matí i ampliem la informació avui, ara, aquí als Esports. I atenció a la taula de l'Eva, perquè mentre el Valls rep un Salou cada cop menys lluny dels millors, el CBT es creua amb el tercer en discòrdia que col·lidera la classificació. Recordem que tan sols els dos primers tenen plaça assegurada per al play-off cap a l'Alep Plata i que alguns dels millors tercers també ho faran. La igualtat d'aquest grup, però, fa improbable que aquesta posició de color blau acabi servint per allargar la temporada. Això impossibilitaria un possible i desitjat èxit triple dels representants de casa nostra. I a Copa Catalunya cada vegada és més difícil entendre la taula perquè sempre descansa un participant per jornada i perquè ja s'han produït ajornaments per la Covid, com va ser el cas del Vall setmanes enrere. Això provoca que equips amb menys victòries però més partits se situin per davant de conjunts com el Tejana Bàsquet. Les Liles es troben relativament a prop de la zona de salvació directa i el Valls es veurà abocat a la fase per la permanència. El Club Bàsquet Salou no ha guanyat mai un partit de Lliga EVA al Joan Avellar de Valls. I ho dèiem, el derbi el viurem en directe aquí a TAC 12 aquest mateix dissabte entre dos equips en dinàmica positiva. Tres derrotes i una sola victòria són els números del Club Bàsquet Salou en partits oficials al Joan Avellar les últimes 4 temporades i des que va ascendir a categories estatals per primer cop a la història. L'únic triomf no va produir-se a l'EVA, sinó a la Lliga Catalana l'any 2019. Més enllà d'això, res. Els derbis en futur en joc són els de l'Eva, però, i els dos únics anteriors van acabar amb triomf del Valls de Francesc Canals i Oriol Pozo, respectivament. Tots dos en directe a TAC 12.
Campanya 18-19 i guanyava de 4 Jesús Muñiz poc abans del final. Però un parcial definitiu va decantar el partit, que deixava tots dos conjunts igualats a la taula amb un balanç de 6-7. La 20-21, ballencs i salouencs van competir a grups diferents, així que l'últim clàssic d'Eva va produir-se a la 19-20, Jan Pozo com a màxim responsable tècnic local. Aquell 70-61 va provocar també que els de l'Alcamp s'igualessin a la classificació amb els del Tarragonès. L'únic marcador bo per als grocs, el setembre del 2019 i en Lliga Catalana, 48-76 i passi a la fase final de la competició. El Vallès co-lidera amb 5 triomfs consecutius, 8-2, i el Salou encadena 3 victòries. És a dir, que els locals disposen d'un marge per l'error més ampli. El fet de tenir el liderat aquesta setmana és anecdòtic perquè ni tan sols ha acabat encara la primera volta i sabem que un resultat negatiu al cap de setmana ens faria sortir d'aquesta posició, però també crec que hem de valorar situacions com aquestes positivament. Los equipos se ven cuando las cosas no van como uno desea. Y en esto, bueno, pues tengo la suerte de que el equipo, no solamente en esta ocasión, sino en otras no ha bajado los brazos nunca. ¿No? El Valls és la millor defensa, 62 punts en contra de mitjana, però el Salou n'aconsegueix 2 més per partit. Els ballencs capturen més rebots i perden més pilotes que el seu pròxim rival. En tirs, el Valls s'avança des de dins i el Salou en triples. Mentrestant, Marcus Vinicius i CJ són els màxims anotadors de cadascun amb 16 i 13,3 punts. Necessitarem lluitar al màxim el control del rebot, que és un aspecte del joc que tenim pendent del darrer partit. El Salou, a part, té un joc interior molt potent, amb molta rotació, amb molta varietat, i també té jugadors de perímetre amb molts centímetres. Hasta ahora se están viendo totalmente intratables, que es un equipo complicado, sobre todo aquí en este campo, que además pues la afición estará empujando bastante. L'últim cop que el Valls va perdre va ser aquí mateix i contra l'altre veí, el CBT. La narració TAC12 començarà breus minuts abans de les 6, hora d'inici del derbi de comiat del 2021. Tant Oriol Besora com Òscar Ngomo són de Valls i anteriorment van ser companys. Ara s'enfrontaran amb samarretes diferents. Els dos jugadors destaquen el perill i el bon estat de forma del seu següent rival. Crec que el Salou fins ara no ha reflectat els partits que han tingut amb el que són. Jo crec que són un equipàs a nivell de plantilla. Sí, té una plantilla molt, molt compensada, amb molt de talent i molt perillosa. Que, o sigui, no et pots distreure en cap moment amb ells, que en qualsevol moment estàs 10 punts a sota. Des de demà, a les 6 de la tarda, tant a la TDT com a l'estreaming del web TAC12.tv, baixa aquest derbi entre vallencs i salouencs. Una hora després, l'intens El Olivar posa a prova la fortalesa mental d'un CBT amb importants dubtes per problemes físics. Guanyar el Serrallo seria la cirereta a un final d'any gairebé perfecte dels blaus. El CBT ha de seguir invicte a casa un cap de setmana més per poder dir que afronta el Nadal també com a líder o co-líder de la Lliga EVA. Duel de la part alta, ja que tarragonins i aragonesos són, amb el Valls, els referents de la fase regular. I atenció al filial del Saragossa de Lliga ACB, perquè ja va ser capaç de guanyar la pista del Salou, de fer suar el mateix Valls i de ser regular tot i la joventut d'una plantilla atapeïda de promeses. La principal d'elles es diu Adai Mara, té 16 anys i és un dels jugadors amb més projecció a Espanya. Es desconeix, però, si baixarà a Tarragona o si competirà amb el Huesca de l'Ep Or. Bueno, me marca, evidentment, tant amb ells com a nosaltres, a l'hora de preparar el partit i a l'hora de jugar, però segurament no ho sabrem fins al final, així que ho prepararem com si estigués, però té molta gent, Escòxics, la Garita, té molta gent de molta qualitat i sobretot això, molta intensitat, molta capacitat per córrer, coses que a nosaltres no ens acaba d'anar bé ara que estem així entrenant una mica, entre cometes, amb pinces. La gestió de la derrota torna a ser l'examen que ha de superar l'inexpert vestidor blau, que va respondre bé després de caure anteriorment a Castelldefels. Al cap i a la fi, la diferència principal entre rendir o no rendir al cap de setmana és tenir l'opció d'entrenar en condicions els dies previs. La infermeria ho ha complicat darrerament. En quant a agressivitat, en quant a trobar-nos gent davant molt agressiva, un partit com el de dissabte és el més, segurament, el més extrem de la Lliga, així que hem d'aprendre a refer-nos una derrota, saber que el rival que ve és encara més dur i a partir d'allà treballar. Molt pendents de l'estat físic d'un CBT que no ha pogut comptar els darrers partits amb Víctor Vinós, que continua sent dubte. Tampoc queda clar si podrà jugar Orion. El 2021 del Serrallo conclou aquest dissabte a les 7 de la tarda.
No canviem d'especialitat, però sí de torneig, perquè tenim última hora a la Copa Catalunya. L'altre derbi del cap de setmana, el TGN Bàsquet Plom Salle, no podrà jugar-se per culpa de la Covid. Hi ha un positiu dins de la plantilla lila i això ha activat els protocols de contenció de possibles altres contagis. La resta d'efectius de l'equip no van entrar en contacte les darreres 48 hores amb el malalt, que es troba bé, però l'entitat prefereix ser conservadora i no corre cap mena de risc. Així, punt final del 2021 d'un TGN Bàsquet que ja encadenava dos descansos més a la categoria i que no entra en acció des del 28 de novembre. El següent compromís es disputarà quan hagin passat gairebé dos mesos, el 15 de gener. I tampoc es jugarà l'Igualada Valls de la mateixa divisió per afectació Covid al vestidor de del Joan Avellar. L'entitat no ofereix més informació al respecte, però l'important és que es tracta d'un episodi lleu, que totes les jugadores estan bé. Ara bé, el partit haurà de buscar nova data posterior. Serà ja el segon compromís de les de Benet Ibáñez aturat pel coronavirus aquest curs, ja que van tornar justament la setmana anterior, després de prop de 15 dies sense ni tan sols poder exercitar-se. En futbol, el Valls passa diumenge pel camp del Tàrrega, conjunt que tanca la classificació de la primera catalana. Una classificació que denota la diferència existent, almenys fins ara, entre la Unió Esportiva Valls i el Tàrrega, per cert, amb vells coneguts de casa nostra. L'última vegada que Tàrrega i Valls van veure's les cares oficialment va ser el novembre del 2019 i durant l'inici del curs de l'ascens a tercera divisió de l'equip entrenat aleshores per Joan Antoni Pallarès. I la victòria va ser vallenca per 1-0. Ha plogut molt des de llavors, però la causa de la cancel·lació del darrer viatge a l'Urgell és ben vigent, ja que aquell partit no va celebrar-se per culpa de la pandèmia. No han canviat tampoc els objectius de tots dos conjunts. Mentre que el Tàrrega lluita per la permanència, cué amb una sola victòria en 9 jornades i amb 6 punxades consecutives, el Valls és 15è amb 14 punts. Ara ve els de Manel Cazorla, encadenen 4 compromisos sense vèncer amb 3 empats i una derrota. La nota emotiva del diumenge, el retrobament entre dos vells coneguts, Ramon Maria Calderé i el mateix Pallarès, ara desenvolupant tasques en cadascuna de les dues direccions esportives. El Tàrrega-Valls s'ha avançat una hora i es jugarà a les 4 de la tarda per fugir de la incòmoda boira. Toldrà és l'única baixa per lesió. Fem una ullada ara a la resta de compromisos principals d'un cap de setmana en què alguns dels nostres equips no competiran, és a dir, que no tornaran fins al 2022. És el cas del vòlei Sant Pere Sant Pau, que ja va completar la primera volta a la Superliga 2 la setmana anterior. El Cèbol passa per la pista d'un acabat de pujar a qui coneix molt bé, el Club Natació Sabadell. En futbol sala, el Salou torna a la tercera divisió després de l'ajornament del seu últim duel i ho farà a casa, contra el Sant Sadurní, rival de la part baixa. I en hoquei patins, mentrestant, ho explicàvem ahir mateix al Notícies 12, el Vilaseca té l'oportunitat de convertir-se en el primer participant de la Nacional Catalana que guanya contra el filial de l'Igualada la present campanya. El Salou segueix ben a prop dels millors del futbol sala, tot i el partit pendent. Pel que fa a la Superliga 2, els de Bladovs-Tebovski estaran pendents del duel directe entre Barça i Sant Roque, els seus oponents en la pugna per la segona posició que donaria accés a la fase per pujar. Els torrencs, mentrestant, tenen la salvació coll avall. En hoquei és la primera vegada que situem el Vilasenca entre els millors, o el que és el mateix, amb places de classificació per a la lligueta d'ascens a l'hoquei Lliga Plata. Els dos anteriors enfrontaments, l'actual curs entre Cèbol Torredembarra i Club Natació Sabadell, van acabar amb victòria torrenca sense deixar escapar cap set, un com a local i un altre com a visitant. Va ser durant la celebració de la Lliga Catalana i en què tots els dos equips es trobaven en plena formació encara. Per aquest motiu, cap d'aquells dos derbis catalans serveixen com a referent clar de cara al partit de Superliga 2 de dissabte, ara al Vallès Occidental. I justament la tipologia de pista dels de Sabadell és un dels grans perills de l'última jornada del 2021. L'estat dels d'Iñaki i Bascós és immillorable perquè sumen 5 victòries consecutives, però saben que no seria el primer conjunt teòricament superior que es deixa punts allà mateix. El Club Natació Sabadell-Cèbol es disputarà aquest dissabte a les 4 de la tarda i amb una baixa important, la de David Sanllehí, per incompatibilitats laborals. 14 punts separen els del Baix Gaià del descens
i enllestir la primera volta amb un altre triomf suposaria també adjudicar una salvació que ja és pràcticament segura. No té gaires estrelles, però com a conjunt són molt compactes i treballen molt bé i defensen molt, i el seu camp, que és molt petit, ells es fan molt grans. És com que costa, no? El Sant Pere es va deixar un punt, però el Barça li va costar molt treure el partit. Vull dir que nosaltres la Lliga Catalana amb ells vam tenir partits així com molt plàcids, fàcils, però era per temporada i era una altra història, i aquesta vegada estic segur que serà complicat. Doncs aquestes són les prèvies esportives per aquest cap de setmana amb una cita destacada. Recordin, demà a la tarda aquí en directe a 12, aquest derbi entre el Club Bàsquet Valls i el Salou. Nosaltres ho deixem aquí, que passin un molt bon cap de setmana. Ens retrobem dilluns, que vagi molt i molt bé. Disfrutin, adeu-siau.